el builder La Fusteria va organitzar un cop més el ja tradicional torneig d'escalada, on sols van poder participar els socis de l'entitat. Allà, els membres competien per a guanyar la primera o la segona posició dels quatre possibles premis: femení, júnior, menors de 18 anys, Z superior i Z inferior. Portem 3 anys fent-lo i abans de Nadal doncs ens reunim tots els socis i fem el que ens agrada, entrenar, i així ens veiem tots, perquè normalment el que ens passa és que anem a diferents hores i hi ha molta gent que ni la coneixes. El Builder La Fusteria va sorgir a partir de la iniciativa d'un grup d'amics, on l'Ajuntament va cedir un espai inutilitzat i els propis socis el van habilitar amb plafons i material adient per l'escalada. Va començar fa 6-7 anys un grup d'amics que els agradava escalar, i a partir d'aquí van agafar aquest local, que en aquell moment estava en desús, i primer de tot amb una estructura que va fer un company d'aquí, que en sabia bastant de fer estructures, doncs van muntar un plafó. En l'espai, els socis duen a terme l'esport de l'escalada, de manera autònoma, i no s'imparteix cap mena de curs formatiu. La principal font d'ingressos de l'entitat prové dels socis, els quals paguen una quota anual i poden fer ús de les instal·lacions del Builder La Fusteria. O sigui, aquí no es fan cursets ni s'ensenya a escalar. Tot i que sí que s'ha de dir que si una persona ve nova, doncs de l'un per l'altre doncs ens ajudem. Per a fer-se soci, cal dirigir-se al recinte, localitzat al carrer Llina sense número, provar els seus serveis durant 2 setmanes i finalment pagar la quota anual.